La recent troballa de 16 partitures i bona part del llibret ha permès reconstruir la comèdia musical perduda, un ambiciós projecte artístic multinacional concebut pel músic danès Olaf Gustafsson en la immediata postguerra mundial. L'obra va quedar en un ambiciós i generós projecte perdut. No es va estrenar ni publicar. No se'n va saber res més. Al morir, Gustafsson no en va deixar notícia ni rastre. Taller 3/4, en col·laboració amb el professor Karl Herbe, deixeble i estudiós de Gustafsson, l'ha versionat al català i l'ha convertit en l'espectacle Les cançons de Perduda. Entre amics de la gent que no sap el que sent, que no vol el que viu i no viu el que vol, que no troba l'amor, que el que té li cal, que no viu el que sent, que no sap el que sap i que es creu que no està perduda. No sé si he trobat l'amor o si és l'amor que m'ha trobat. No sé si el buscava jo o si ho feia allò cap dels dos. Jo no sé dir-te què és amor ni et sabré dir per què l'amor, ni dir-te quan, com ve l'amor, ni com se'n va, ni quan l'amor. Però dic amor i amor i amor, un cop i un altre amor i amor. Però dic amor i amor i amor, un cop i un altre amor i amor. Se l'endú. Ni si l'amor és res o algú. No sé si he trobat l'amor, però t'he trobat a tu. No sé. Quimmo i Ramon, sabeu això? No sé. No sé. Com se deia aquesta cançó? No sé. Estan
cercles sense parar, sense possibilitat de sortir del cercle que tenen marcat, de la roda que no para, del bucle sense fi. Hi ha alguna manera de sortir-me? Potser algun truc? Això és el que l'heroïna perduda vol ensenyar a Folot de Hell, l'heroi. Diàleg entre guitarres que punteja la comunicació entre els ballarins. Cercle trencat. Fa no sé quants anys perduda, vas ser tu. Benvolguda, ben desitjada, ben perduda, ben trobada, benvinguda. Eres tu. I venies com la lluna, la pruna, que com tu saps no va vestida d'or, sinó d'amor blanca la nit. Benvolguda, ben desitjada, ben perduda, ben trobada,